Bé, avui hem estat a Martorell, al Baix Llobregat. En Jaume Sobregués ens ha acompanyat, que és una persona que en aquests últims temps doncs, ens ha donat suport a través de la Casa Gran del Catalanisme, que ara fa un pas de dir públicament doncs, que cal també el canvi a Catalunya. Jo li agraeixo a ell com una mica exemple i símbol de totes aquestes persones que venen del món doncs, de l'esquerra o del centre-esquerra, del món del catalanisme, que durant molts anys han estat amb altres opcions polítiques, però que ara s'adonen que el canvi cal a Catalunya i que el canvi doncs, el representa més que d'altres Convergència i Unió. I per tant, doncs, a totes aquestes persones, amb la figura d'en Jaume Sobregués, jo els vull demanar que ens donin suport, perquè el camí de Catalunya, que tu deies avui aquí a Martorell, que és un camí llarg probablement, ho hem de fer tots plegats, ho hem de fer tots units. Bé, no, jo ja fa temps que, com has dit, havia col·laborat amb la Casa Gran, fins i tot havia estat editor d'un llibre teu sobre el tema aquest de llançament de la Casa Gran, no? Ho recordo. Però, com he dit, una de les coses que m'ha convençut definitivament va ser el teu discurs que vas fer al Parlament de Catalunya, quan parlaves d'un nou camí, d'una nova via, de que no hi posaves límits, de que els límits els posarà el poble de Catalunya, que el dret a decidir vol dir que Catalunya decidirà el que vol, i per tant aquest discurs per mi va ser molt impactant i va acabar de decidir-me una cosa que pràcticament jo ja tenia decidida, que en el camí anterior no tenia sortida, que el Partit Socialista estava molt anclat i ancorat en posicions del passat. Bé, i estic content avui d'estar aquí amb tu, és un honor i una satisfacció de poder-ho fer. Jo t'ho agraeixo, de veritat. Gràcies. Moltes gràcies.